No es diu mejilló, es diu clòxina o musclo. Una lliçó bàsica però molt profitosa per als centenars de seguidors que té Xavier Casero. Ell és d'Alacant i es fa dir bon valencià al Twitter. Es fa consultes sobre, no sobre vocabulari, però sí sobre expressions o la validesa de fórmules pròpies del seu àmbit, del seu poble. Este és Josep, és filòleg i està fent classe en este jardí amb el seu mòbil. En Twitter signa com a classes de valencià i ajuda els estudiants a solucionar els seus dubtes. El que ha de fer el professor a través del Twitter, a través de les classes presencials, és animar i encoratjar els alumnes perquè aprenguen. Els dos ho fan de manera altruista. Amb només 140 caràcters, la xarxa social Twitter serveix per a ensenyar valencià i atendre alumnes. Todo el tema de redes sociales lo llevo a la orden del día. Que tengas una persona ahí detrás ayudándote y apoyándote, pues siempre está bien. Em dona com una mena de guia per a saber expressar-me correctament. Ajuntaments com ara el de Torrent o el de Tavernes de la Valldigna han obert les seues finestres formatives a internet. Posem la frase el dilluns, per exemple, i el dijous, i la repetició, recordem, és estora o catifa, no alfombra. A través de Twitter i Facebook aclareixen dubtes i cada dissabte ofereixen resums setmanals dels que han penjat a la xarxa.